No puc dir que la meva caiguda en el món del bàsquet fos casualitat, perquè no és veritat, perquè la meva família és una família de tradició de bàsquet. Per algú de Barcelona, acabar jugant amb el club, no?, més identitari del que és la ciutat, doncs està clar que era un honor, no? Vaig marxar de Barcelona perquè vaig pensar que era un bon moment, no?, per marxar. Tot i que és això, o sigui, jo recordo molt aquells 2 anys a França, em vaig anar a parar en un poblet i vaig trobar a faltar enormement Barcelona i el seu bullici, els meus amics, els meus contactes, sobretot doncs, amb la cultura, amb el carrer, bueno, amb l'estil de Barcelona. Trobo que en els últims anys hi ha una mica més de ressò, però sí que penso que fa molts anys que fem molt bé les coses i fa molts anys que aconseguim moltes coses i que sempre hem d'estar demostrant que som top. Llavors això sí que penso que com sempre, no només en l'esport femení ni en el món de l'esport, això ho valorarem quan això no ho tinguem. L'esport femení parteix d'una base d'infraestructura pitjor que els de masculí en general, sempre, perquè el món de l'esport sempre ha sigut un món més d'homes que de dones. Jo no demano igualtat, jo no estic exigint això, jo a mi m'agradaria la igualtat d'oportunitats, això seria l'ideal. Sí, esclar que m'hagués agradat tornar a Barcelona. Potser com a jugadora no, però d'una altra manera doncs, potser sí que m'agradaria treballar per algun projecte potent de Barcelona. No? Sí, el tema de ser un referent em fa molta gràcia perquè penso... De fet, jo fa molts anys que faig el mateix, no? Espero que es valori la constància. Segueixo allà, que segueixo construint, que les coses no s'acaben mai. I per molt que tu hagis guanyat un dia, si l'endemà no tornes a demostrar que pots guanyar, no serveix de res.